A l'escena del crim, els pares dels condemnats i dos advocats reconstrueixen peça a peça un dels casos de possible innocència més sonats a la Xina. Una investigació policial plena d'incongruències, que prova inculpatòria i una víctima sense identitat, de la qual només se n'hauria trobat un braç, van acabar amb quatre joves de Leping a la presó. La família diu que la pressió pel cas va portar la policia a torturar-los per obtenir confessions. Primer van ser condemnats a mort i ara tenen una pena en suspensió, l'equivalent a una cadena perpètua, després de 5 anys de recursos, 14 advocats i amenaces policials a periodistes i testimonis. Casos com aquest posen en dubte la fiabilitat del sistema judicial xinès, que sovint fa aigües amb execucions per error, en aparèixer víctimes que en realitat no havien mort o en confessar el crim als autèntics culpables. Xiao Shanglong lidera les veus que demanen l'abolició de la pena de mort a la Xina i creu que la nova llei, que retorna al Tribunal Suprem la decisió final, podria, d'aquí a 5 anys, reduir a una tercera part el nombre d'execucions.